Ja està, ho sento, estic acostumat a un altre tipus de comunicacions, no us preocupeu. A veure, aquest és el meu primer vídeo, així que suposo que és correcte que em presenti. A veure, el meu nom és... Tinc molts noms, i si busqueu el correcte em temo que tindreu que mirar a un altre lloc. Tot i així, ara per ara em podeu dir Eric. I com podeu deduir, és un nom fals. No sóc tan neci com per anunciar que als quatre vents el meu nom real, i menys després d'haver pertangut al nou ordre. Sí, ho sento, no és una part de la vida de la qual estigui especialment orgullós. Però bueno, sí, sóc un ex-científic del nou ordre. Bé, ex-científic és una paraula que no m'agrada, perquè en l'actualitat continua sent un científic. I si em permeteu, un dels grans, modèstia a part. I ja que sóc un científic, m'agrada parlar de temes de ciència. Sí, m'estic referint a la placa base. Bé, no, és informàtica, però la informàtica és una ciència. La placa base. A veure, què ens ha proporcionat? Després de que la Links i en Dan entressin d'amagat aquell magatzem arriscant la seva pròpia vida per aconseguir aquella placa base, què aconseguim d'això? Un xat. Un xat. Genialíssim! Un xat! És el millor que ens podia passar! No, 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 no! Un moment. No, no em drogo, era un gelocatil. No. Ja sé que el gelocatil és una droga, però... Deixeu-me viure! Coi. Sento lo d'abans, tinc molt mal de cap últimament, sí, mal de cap, bona excusa. I estic prenent molts gelocatils, així que, perdoneu, estic de molt mal humor. Tornem al tema, placa base. Placa base, placa base, placa base. A veure, un xat, sí, és veritat. Hem de reconèixer que el xat és un mètode de comunicació molt ràpida i que permet que molts usuaris parlin alhora, però això també és un defecte, ja que acostumen a ser molt caòtics. I de la manera que està organitzat el xat jo trobo que és molt caòtic i que es tindria que canviar una mica la manera de com és. Bé, a part d'això, un xat. Si ja tenim les videoconferències i la xarxa 3XL, per què necessitem un xat? 3 mètodes de comunicació. 3. I quantes armes contra el nou ordre? És veritat, nosaltres no fem la guerra directament, és a dir, almenys jo no trauré una pistola i diré, hòstia, un agent del cos, pam! No, perdona l'àmpara, no, jo no em penso disparar als agents del cos, què dieu? És un mètode, per exemple, utilitzem la xarxa. Aquest és un bon mètode d'atac. No pistoles. Val, d'acord, això està molt bé, xarxa. Sí, molt bé. Però, me perdut, i això ja no forma part del guió. Ja, com que és el meu primer vídeo, me'n vaig crear un guió. Però, total, que no m'agrada, m'estic desviant molt del tema, mira quants minuts portem. No, això ja no pot ser, us esteu avorrint molt. Molt bé, pues adeu-siau a tots. Placa base, ja parlarem un altre dia d'altres temes. M'han enviat preguntes sobre si es practiquen experiments a les Balears, sobre si els cacs dels agents del cascs, cacs, em despediré abans de que pugui tornar a desvariar, d'acord? A veure, m'han arribat preguntes, ja ho he dit abans, del tipus, ja que sóc un científic, t'ho tindria que saber. Si es fan experiments a les Balears, si els agents del cos poden utilitzar els seus cascs per llegir-nos la ment,
sobre si la Zui prefereix ser màster o jugador. Bé, en el pròxim vídeo contestaré totes aquestes preguntes i totes les que m'envieu. I crec que així em quedo oficialment presentat, l'Eric, el boig intel·ligent. És que els genis acostumen a estar bojos, sabeu? El científic de la rebel·lió. Punt i final. Vale. Com s'apaga? Ah, sí. És que sóc inexpert. Bona nit a tothom. O bon dia, depèn de l'hora que veieu el vídeo. O bona tarda.